Torreno Bàsquet es va convertir en un espectador de luxe de l'octau torneig internacional cadet del Genovès. 4 equips, el València Bàsquet, el DKB Joventut, l'Ostrava de Txèquia i el mateix Genovès, van exhibir el bon treball realitzat en els seus respectius planters. La final de la competició la van protagonitzar el València Bàsquet i el DKB Joventut. Els catalans, més acostumats a jugar partits d'alta tensió, s'emportaren la victòria per 77-69. Este és el seu tercer triomf consecutiu en terres valencianes. Penso que hem fet un campionat, un torneig sensacional, hem competit a tots els partits i, de fet, una final penso que molt xula, que semblava que anava a anar-se'n, però nosaltres hem continuat peleant fins al final. Ens va costar molt guanyar un gran equip com Espamesa, que penso que ha competit excel·lent. Ens va costar guanyar l'equip d'Ostrava i vam disfrutar moltíssim del partit que vam jugar contra els nanos de Genovès, per abans estar molt agraïts i amb molta intensitat. Amb tot, tots els participants han pogut comprovar la bona salut d'un dels millors tornejos de la comunitat. Jugar contra jugadors que d'ací uns anys estaran en la Lliga ACB, això és un orgull jugar contra ells.